Ja fa més de 3 anys que un grup de persones vàrem creure que a Navàs hi faltava una nova veu que incidís en la política local. Sabíem que era una tasca complicada i que el camí no seria senzill, però tot i això vàrem posar fil a l'agulla i ens presentàrem públicament. Des de llavors hem aconseguit que l'Ajuntament s'adherís a la campanya Catalunya lliure de bosses de plàstic. Valorem críticament la gestió de l'alcaldessa. Ara, l'herència de la seva feina encara pesa a l'Ajuntament amb el deute de 2 milions d'euros per l'ampliació de l'escola Sant Jordi. Participàrem activament en la realització de la consulta per la independència a Navàs, perquè creiem que hem de tenir el dret a decidir sobre el nostre futur. Col·laborem activament amb el Correllengua, tot donant suport a la cultura popular. Amb l'InfoCup hem fet arribar la nostra opinió i les nostres propostes a totes les llars del terme municipal. Quan van arribar els famosos plans Zapatero, varen fer diverses propostes de revitalització de diversos espais. No se'ns va escoltar. Hem estat presents a la Fira de Primavera per fer arribar el nostre missatge en persona al poble navasseny. Creiem que tenim molt a dir. Varen reclamar el centre cívic i seguim esperant. El POM, Pla d'Ordenació Urbanística Municipal, marcarà el futur del nostre poble. Recollirem aportacions i feren propostes que es transformaren en al·legacions. 2 anys més tard, aquestes al·legacions no han rebut resposta, igual que el POM, que fa més de 2 anys, encara no s'ha executat. Donàrem suport a la lluita per salvar l'Alzineta i hem col·laborat activament en la idea de tornar a tenir un bosquet a Navàs. Defensàrem el cinema i ens hi han fet un solar, tot enderrocant la nostra memòria històrica. Hem donat suport a la lluita per un institut públic i ja hi som més a prop. Ens queda molta feina per endavant, però tenim suport i energies per fer-la, perquè tenim clar que Navàs ha de canviar. Després d'aquests 3 anys de feina feta, ens trobem avui aquí a Castelladral, el nucli originari del nostre municipi. Amb el temps creiem que el poble hi ha hagut encerts i errades, però ara mateix tenim una ferma convicció que Navàs ha de canviar. És per tot això que estem treballant, perquè creiem que un nou Navàs està a punt de néixer. Som la cançó que mai s'acaba, som el combat contra l'oblit, som la parada.